Mon car fill, per Sant Antoni vos juram mal consellat, com l'axatge tal matrimoni en què us dan un bon regnat, e que n'hajàs altre fermat. En infern ab lo dimoni sia en breu qui us n'ha enganat. Qui ben creix son patrimoni és nes món per tuit presat. Així ho dit Apol·loni, llargament en un dictat, on no havent declarat, e li fa gran testimoni Alexandre, en veritat. No volgué ser mullerat, cel valent de Sant Celoni, que em perdés tal heretat. Rex Petrus.